Iniciem una nova edició dels debats d'educació, la darrera del curs actual. Per als no habituals, voldria recordar que Debats d'Educació és una iniciativa de la Fundació Jaume Bofill i dels Estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya, que vam iniciar l'any 2003 i que, per tant, es troba en el moment actual en la seva sisena edició. No voldria deixar d'agrair en aquest moment d'inici al MACBA la possibilitat repetida que ens dona de portar a terme aquest debat en aquest magnífic espai. L'objectiu de debats d'educació és promoure un fòrum de discussió i de sensibilització entorn dels temes d'actualitat i de fons que considerem clau en relació a les qüestions a què ha de donar resposta al sistema educatiu davant els reptes que li planteja el nostre complex context social, polític i econòmic. Per aquest propòsit, aquest curs hem comptat amb les intervencions de Daniel Penach, de Zygmunt Bauman, de Julio Carabaña, la darrera de David Hopkins. Totes les seves ponències, com sempre, les podreu trobar recollides en la web dels debats d'educació, a què també, si voleu, us podreu subscriure per rebre puntualment tota la informació de les properes edicions. Avui, amb el mateix objectiu, mantenint la mateixa proposta dels debats, tenim el privilegi de poder comptar amb la presència destacada del professor Robert Castell, director de l'Escola d'Alts Estudis de Ciències Socials de París, que ens ajudarà a interpretar la relació entre escola i treball en temps d'incerteses com els que estem vivint. Però serà l'Anna Jolong, la responsable de l'àrea d'educació de la Fundació Jaume Bofill, qui us presentarà amb més deteniment el nostre ponent d'avui. Bé, com ens deia en Josep Maria, el Robert Castell és director de l'École des Études, és director d'estudis. Jo crec que és un dels sociòlegs francesos probablement més citat i que ens és referent per a molts en l'àmbit de les transformacions del món del treball i en l'àmbit també de les transformacions de tot el que es refereix a la protecció social i els drets socials de l'individu. Les seves anàlisis sobre la qüestió social tenen com a referent potser més significatiu la publicació l'any 1995 de La métamorphose de la question sociale, une chronique du salariat. I després en Robert Castell ha fet altres publicacions que ens ajuden a comprendre en les seves anàlisis de la qüestió social quines són les transformacions que estem vivint en el món d'ara i aquesta fragilització de la cohesió social. Tenim un llenguatge que integra moltes vegades terminologia, que és terminologia Castell, en certa manera, quan parlem de la desafiliació, quan parlem de dinàmiques de vulnerabilitat social. De fet, és ell qui ha introduït tot aquest llenguatge per ajudar a comprendre la realitat i el que està passant ara. Si hagués de dir coses per destacar de la figura i del treball del professor Robert Castell, jo diria que una de les coses més interessants és en la seva aproximació sempre la voluntat de fer referència a la història i els coneixements que ell té i el que ha arribat a estudiar del que és el passat i la història per poder comprendre el present. Ell afirma i creu que no podem comprendre les transformacions actuals i els moments i els temps que vivim sense una perspectiva històrica i, per tant, de dinàmica i de transformació al llarg del temps. I un altre tret destacable que té relació amb la conferència d'avui i en el moment de demanar-li que ens vingués a un debat d'educació, jo crec que és el seu rigor acadèmic, que fa que en Robert Castell sovint digui «jo no sóc especialista d'això, no em preguntis sobre això, no és el meu tema». Li hem demanat si, des de la seva perspectiva de sociòleg del treball
i de la protecció social ens podia il·luminar o ens podia donar o aportar llums al que està passant en el món de l'educació. I ell ha insistit que no era especialista en el món de l'educació, però tot i així estem convençuts que la seva aportació ens pot ser interessant per entendre també quines transformacions s'estan donant en el món de l'escola i en el món de l'educació, que estan clarament vinculades amb les transformacions que està vivint la nostra societat en d'altres àmbits. Fer referència també a l'últim llibre d'en Robert Castell, que és La montée des incertitudes, on planteja aquests reptes que ens planteja la crisi del treball i la crisi de la cohesió social i una societat cada cop més individualitzada. Deixeu-me dir també que quan se li pregunta al Robert Castell sobre el futur, moltes vegades ens diu que no, que ell no és profeta, però jo crec que sí que en el que aporta la seva lúcida anàlisi ens ajuda a comprendre, si més no, la realitat del present amb aquesta perspectiva històrica, però també apuntant per perspectives de futur que ens poden ser interessants i que ens poden ajudar doncs, a avançar i a millorar. Perquè el que fonamenta també l'anàlisi i la voluntat de comprendre d'en Robert Castell és, en certa manera, doncs, el fer de la societat una societat més solidària, més interdependent i més justa. Moltes gràcies doncs, al professor Robert Castell per haver volgut participar avui d'un debat d'educació i, sense més, doncs, li donem la paraula. Également pour votre invitation qui m'honore beaucoup et bon c'est un plaisir pour moi d'avoir l'occasion de discuter avec vous puisque j'étais à Barcelone mais cependant en même temps cette invitation esta cuestión pero dedicada aquesta invitació una mica m'aclapara, perquè en primer lloc us he de demanar disculpes perquè no puc parlar ni català ni tampoc castellà. Això és un primer inconvenient, però també hi ha un segon inconvenient. No conec gaire la situació espanyola, no la conec de gaire a prop, com per poder tenir la possibilitat d'argumentar tot el que diré a partir del que són els esdeveniments locals d'aquí. M'hauré de recolzar en dades franceses. Suposo que les situacions, malgrat tot, entre França i Catalunya són semblants i suposo que la interpretació que pugui donar als esdeveniments tindrà un sentit aquí també. Tercer, i potser això és el més greu, jo no sóc especialista en absolut dels problemes educatius. És a dir, que sobretot jo he fet aquesta anàlisi a partir de les transformacions del món laboral, de la cohesió social, de la condició que es dona a l'individu a les nostres societats. Per tant, les qüestions educatives es veuen immerses en aquestes transformacions, però s'ha de dir que tenen també les seves particularitats. I jo sóc incapaç d'analitzar aquestes particularitats per elles mateixes. Per tant, el que puc intentar fer de la millor manera possible és presentar primer una mena de visió general, és a dir, un procés de transformació que en la meva opinió afecta en primer lloc i fonamentalment l'organització del treball i que té conseqüències malgrat tot per a diferents institucions entre les quals hi hauria la institució o les institucions educatives. Però suposo que durant el debat podrem concretar una mica més quines són aquestes conseqüències per l'àmbit educatiu. Precisament parlant-ne una mica amb la meva companya, hem pensat en titular la meva intervenció com a
amb el títol següent, La crisi de la cohesió social, escola i treball en temps d'incerteses. I tot això, evidentment, amb totes les reserves que he expressat fa uns minuts sobre l'àmbit educatiu. M'agradaria proposar-vos una interpretació de la crisi que nosaltres estem patint ara com una crisi que trenca les nostres certeses, que desregula les estructures organitzatives i de transmissió a les quals estàvem acostumats. Ja que quan parlem de crisi, i en aquest sentit suposo que no només m'estic referint a la crisi actual, perquè no només és qüestió de la crisi financera que va començar l'any passat i de la qual parla tothom avui dia, sinó que a mi em sembla que el que s'ha produït des de fa més o menys un any és un episodi especialment dramàtic i extraordinari d'un procés que de fet va començar fa molt més temps. Ja uns 30 anys, fa uns 30 anys, vam començar a parlar de crisi a Europa occidental cap a mitjans dels anys 70, potser fins i tot abans a Espanya, ja que Espanya tenia un cert retard a causa de l'herència franquista, però vam començar ja a parlar de crisi, per tant, cap als anys 70, cap als anys 80, però no vam copsar totalment la importància d'aquesta crisi en aquell moment. Però tornaré sobre aquest punt. Per tant, tenim una crisi, sí, però què és el que està en crisi? És una crisi de què? Jo crec que es tracta d'una crisi de la cohesió social i més concretament de la forma concreta que la cohesió social havia adoptat quan va finalitzar el capitalisme industrial, i m'agradaria concretar-ho una mica. Jo parteixo d'una hipòtesi, que és una gran transformació de tota la nostra estructura social, una transformació que va començar fa uns 30 anys. Aquesta transformació, bé, per dir-ho de manera molt esquemàtica, ha estat la finalització del capitalisme industrial amb el qüestionament dels principis de regulació que hi havia als anys 60 i 70 per passar a un nou tipus de capitalisme, un capitalisme molt més esferotge, molt més salvatge, que cada vegada més imposa una competitivitat exacerbada a nivell internacional amb la mundialització, globalització i sobretot amb una influència cada vegada més gran un domini cada vegada més gran del capital financer internacional. Aquesta transformació és la que afecta pràcticament tots els sectors socials i les principals institucions, entre les quals l'escola, però com ja deia al començament, jo no puc tenir la pretensió d'abordar tots aquests sectors. Per això em veig obligat a triar un d'aquests àmbits. I a mi m'agradaria centrar-me en les transformacions que s'han produït, sobretot en el món laboral. A mi em sembla que les transformacions del món del treball són una mica l'epicentre d'aquesta crisi i que després tot això té seqüeles, conseqüències, més concretament, primer en l'àmbit de la protecció social. A mi em sembla que hi ha una relació molt forta entre la crisi del món laboral i la crisi de la protecció social, que intentaré explicar una mica més. Ara bé, també caldria potser anar una mica més enllà. Perquè crec que la crisi de la protecció social desestabilitza un nombre important d'individus que ja no tenen les condicions per la seva independència econòmica i social. És cert
que a causa d'aquesta crisi del treball cada vegada més ens convertim en una societat d'individus, com ho deia Norias fa un temps. Però jo crec que hem de ser conscients que aquesta defensa de l'individu també es caracteritza perquè invalidem determinades categories d'individus que no tenen la capacitat per respondre a aquesta ordre que es dona a tot arreu, que ens obliga a comportar-nos com a individus responsables. I m'agradaria intentar aplicar tot això a el que jo anomeno els individus per defecte. És una categoria d'individus que jo anomeno individus per defecte. Però també s'ha de dir que tot això no és parlar d'educació directament i, per tant, només ho abordaré des d'un punt de vista de determinats interrogants. És a dir, en quina mesura aquesta dinàmica de la crisi pot explicar també la crisi educativa, ja que afecta també la manera de funcionar de les institucions educatives. Però m'agradaria que hi pensem tots plegats, ja que suposo que molts de vosaltres teniu coses molt més concretes a expressar sobre aquest tema. Per començar, a mi em sembla que per tal de poder entendre l'abast d'una transformació com aquesta, cal recordar el precedent, cal recordar el moment en el qual la crisi canvia totalment l'organització anterior. Quina era la cohesió social que teníem abans que esclatés aquesta crisi a començaments dels anys 60? Bé, jo crec que podríem dir que el capitalisme industrial havia començat a implantar-se d'una manera molt salvatge. És a dir, la condició dels treballadors, del proletariat de la primera meitat del segle XIX, que eren a la vegada gent molt miserable i menyspreada, gent que passava la seva vida simplement immersos en una inseguretat social total. Després tenim la història de més d'un segle on s'assoleix un cert tipus d'equilibri. És el que es va anomenar el compromís social del capitalisme industrial, que es va confirmar precisament en aquests anys 60 i principis dels anys 70. Amb un compromís, com dèiem, una certa forma d'equilibri entre els que formaven part del mercat del capital, que per tant podien permetre la rentabilitat i la competitivitat empresarials, i d'altra banda els interessos del món laboral, del món del proletariat, que es resigna a un cert sotmetiment o submissió salarial i que beneficia, malgrat tot, d'una certa protecció i d'una certa seguretat. Per tant, són persones que perceben un salari més o menys decent, és el que anomenem aquí el salari mínim interprofessional, també un dret laboral que pot permetre al treballador de fer front a l'arbitrarietat dels empresaris, i altres drets, com el dret a la salut, el dret a la indemnització, el dret a cobrar un atur, el dret a tenir una jubilació, etc. Per tant, aquest compromís era una mica coix, era un compromís a mitges, perquè malgrat tot sí que hi havia conflictes, malgrat tot sí que hi havia injustícies, hi havia desigualtats que podien ser molt importants, però alhora també era un compromís que garantia per a la majoria de la població, com a mínim a les democràcies de l'Europa Occidental,
una protecció social força àmplia, és a dir, que les garantia unes condicions mínimes per una independència econòmica i social. No era pas una solució heroica als problemes. La revolució no s'havia produït a Europa occidental, però tampoc no podem dir que hi hagués una diferència marginal. Podem dir més aviat que el que s'havia produït era un canvi de naturalesa en la condició salarial dels individus. Per entendre-ho, només caldria comparar la situació d'aquest proletari menyspreat, pobre, miserable, del qual parlava fa un moment, amb aquesta altra figura, que era un assalariat tranquil als anys 60-70 a França, a Alemanya o a Gran Bretanya. Era, per tant, una persona que tenia una situació que potser no era per tirar coets, no era extraordinària, però, repeteixo, malgrat tot tenia les condicions bàsiques fonamentals per poder gaudir d'uns certs recursos, d'uns certs drets que li permetien comportar-se com a individu de ple dret a la societat. Ara bé, i per això he fet aquest petit excursus, potser també perquè a mi m'agrada molt fer, tinc el vici de fer, d'obrir aquests petits parèntesis històrics. Però s'ha de dir que aquesta consolidació de la condició salarial que acabo d'esmentar, aquesta promoció d'una seguretat social força generalitzada, s'havia fet a través de formes d'organització col·lectiva. Col·lectives del treball associatiu, del treball que depenia de la gran indústria, és a dir, forts sindicats que representaven els interessos dels col·lectius, que eren grans categories homogènies de treballadors, convenis col·lectius a partir dels quals ja no és un assalariat aïllat que signa un acord amb el seu cap, i que, per tant, sovint és enganyat, sinó que era una persona que es podia recolzar en una sèrie de convenis col·lectius que havien estat negociats i abordats de manera col·lectiva. Per tant, negociació, protecció del treball, protecció social, que representa uns drets col·lectius, i desenvolupament d'un sistema de serveis públics eficaç, que també és un referent de la importància de l'interès, el predomini de l'interès col·lectiu sobre els interessos privats. És a dir, el reconeixement de que determinats serveis són massa importants com perquè quedin en mans de les lleis del mercat, i destacar que entre aquests serveis públics l'educació nacional ocupa un lloc especialment rellevant. En els països industrialitzats d'Europa Occidental, els sistemes escolars van aconseguir donar una educació important, destacada, una educació primària, sobretot, al conjunt dels infants de la nació. Per tant, jo crec que el sistema públic, entre els quals l'educació nacional és un dels exemples més importants, un dels exemples, sens dubte, més importants. Tot això s'emmarca en aquest conjunt de drets col·lectius i m'agradaria afegir la importància del paper de l'Estat en aquests drets col·lectius. Era un estat social que en certa manera es convertia en el col·lectiu dels col·lectius, ja que l'Estat és qui garanteix les proteccions, els serveis i qui atorga un valor de llei
a aquests serveis. Per tant, podem dir que en aquesta configuració de la cohesió social, tal i com es va imposar quan va acabar el capitalisme industrial, és la col·lectivitat qui es veu protegida i és la col·lectivitat qui protegeix. Això és perquè els individus estan inclosos en grans sistemes de garanties col·lectives que disposen de recursos, de drets, que són aquestes condicions mínimes perquè puguin tenir una certa independència econòmica i social. Jo crec que és precisament a partir d'aquest trasfons que podem comprendre la naturalesa i l'abast de la crisi que es produeix als anys 70. El capitalisme industrial havia assolit una certa forma d'equilibri col·lectiu. El nou capitalisme, un capitalisme que es posa en marxa a partir d'aquests anys 70, a finals dels 70, començaments dels 80, començarà a dissoldre i a trencar aquestes formes de regulació col·lectiva. I jo crec que aquest és el punt sobre el qual hem d'insistir, perquè imposa una dinàmica de descol·lectivització, o millor dit, de reindividualització. És cert que a nivell de l'organització del treball assistim, i és una tendència que encara veiem avui dia, a una individualització creixent de les tasques laborals que exigeixen una certa mobilitat, adaptació, capacitat de fer front als canvis, i al mateix temps també podem veure una proliferació d'aquests grans col·lectius. En els grans representants del capitalisme industrial, com per exemple les grans empreses automobilístiques, el treball es fa ara en petites unitats que se suposa que han de poder gestionar la seva pròpia producció i demanen, contracten treballadors temporals, treballadors estacionals o amb un contracte per una durada determinada, i també també personal subcontractat. I el més sovint és que els empresaris competeixen els uns amb els altres o bé els uns contra els altres. Però jo crec que aquesta mobilitat també es pot observar en l'àmbit de les carreres professionals, carreres que cada vegada més estan més desregulades, sobretot des del punt de vista de la feina estable. Sovint s'ha de canviar de feina, sovint s'ha de passar per períodes de feina i períodes d'atur, i sovint un s'acaba trobant amb una mena d'atur indefinit. Podríem dir que l'atur massiu i la precarització de les relacions laborals són els dos grans trets nous que emmarquen definitivament el món laboral actual. I aquestes característiques són totalment diferents del que teníem fa 30 anys, que es caracteritzava per gairebé feina per tothom i per els contractes de temps complet, i tot estava molt emmarcat pel dret laboral i per la protecció social. Evidentment, s'ha produït un canvi fonamental, ja que, en el fons, aquests canvis fragilitzen o fins i tot dinamiten les bases sobre les quals es va construir la societat salarial. De fet, en podríem parlar durant molta estona. Evidentment, jo no disposo de tot aquest temps, però m'agradaria sobretot subratllar que no només
hi ha un atur massiu, generalitzat, i de fet, entre parèntesi, aquest nou capitalisme que es va posar en marxa no sembla capaç de garantir que tothom tingui feina, sinó que al contrari, hi ha un atur generalitzat. I a més també és molt important saber que avui dia s'ha produït una multiplicació de les activitats que es desenvolupen al marge del món laboral, és a dir, activitats com de l'economia més subterrània, són o informal, activitats mal remunerades, com si aquest capitalisme no li interessés realment que hi hagués feina per tothom, perquè la feina costa molt, representa costos, dona garanties als treballadors que poden ser considerats com a obstacles al desenvolupament lliure de les empreses. Però, en qualsevol cas, el que sí que cal és l'activitat plena, perquè, evidentment, el treball s'ha inventat per tal de poder produir riquesa. Per tant, cal treballar, cal que tothom treballi. I no sé si aquí passa exactament el mateix, però com a mínim això és el que ens venen dient des de fa molts anys, insistint sobretot en el nostre president de la República, que ens diu, de fet, condemna aquelles persones que no treballen, considera que les persones que no treballen són com paràsits, és a dir, els aturats els considera gent que són aturats voluntàriament, com si fos culpa seva. Hi ha una certa mena de xantatge que s'exerceix i es diu que tothom ha de treballar. Però si tothom ha de treballar, no cal ser gaire llest ni gaire astut. De fet, no cal ser-ho gens, perquè ja podem veure quines són els desavantatges que van associats al món laboral avui dia en termes de salaris i de protecció social. I això, tot això precisament el que porta és el que porta a la categoria de treballador pobre. El treballador pobre és una categoria que ha tornat a aparèixer en el paisatge social, en el panorama social, com a mínim a França des de fa una dècada. Evidentment, sempre hi ha hagut treballadors pobres, fins i tot durant molts segles aquesta va ser la condició més característica del treballador. Abans que no hi hagués aquest desenvolupament precisament del compromís del contracte social del qual he parlat abans. Però ara torna a aparèixer aquesta categoria de treballador pobre, és a dir, que ara hi ha persones que treballen però que amb la seva feina ja no són capaços d'obtenir els recursos bàsics per poder fer front a les seves necessitats i també a les necessitats de les seves famílies. Per tant, una sèrie de transformacions importants en el món laboral, en podríem parlar molt més, però afegeixo que aquests canvis que s'han produït en el món laboral tenen una influència directa sobre el sistema de protecció social. I la relació que existeix entre règim laboral i règim de protecció directa és pràcticament una evidència, com a mínim a França, on les proteccions o la protecció social, més forta s'havia construït precisament sobre el fonament d'una feina estable. És el sistema de les assegurances, de les assegurances socials a França, però suposo que aquí també, fonamentalment es financia a través de la cotització dels empresaris i dels salaris que procedeixen de la feina, del treball. Ara ens adonem que aquest sistema s'ha vist molt trasbalsat a causa d'aquest atur generalitzat i d'aquesta
precarització del món laboral de la qual he parlat, ja que ara existeix un nombre creixent de persones que no poden beneficiar-se d'aquest tipus de protecció, ja sigui perquè són persones que no treballen, perquè estan aturades, o perquè treballen en llocs tan precaris, amb formes de treball tan degradants que no poden tenir aquestes garanties. És per això, i suposo que no és una coincidència, això és una cosa que tenim a França, caldrà veure si aquí també, però és precisament a partir de mitjans dels anys 75, 76, que hem vist sorgir un altre tipus de protecció, una protecció que respon a la lògica dels mínims socials. Aquest salari mínim interprofessional, suposo que n'heu sentit parlar, a França li diuen el RMI, també és una característica, per tant, d'aquest nou sistema, però també s'ha d'afegir tota una sèrie de mesures com les polítiques d'inserció, les polítiques de ciutat, el tractament social de l'atur i tot un ventall de mesures per combatre la precarietat i per fer front a l'exclusió, a la marginació social, que suposo que aquí també tenen el seu equivalent. Cal destacar que, d'una banda, evidentment, aquestes formes de protecció són inferiors, són menors a les que s'havien construït a partir del treball. Però també cal dir que aquestes formes de protecció es concedeixen com a mesura de protecció dels recursos. És a dir, que la persona que se'n beneficiï ha de està en una situació tal de mancança que necessita aquestes prestacions. Són persones que estan al marge del règim convencional i dels intercanvis laborals. No dic això per tal de criticar aquestes mesures, són mesures útils, fins i tot necessàries per a les persones que estan en grans dificultats. Però jo crec que, malgrat tot, cal constatar que en aquesta inferioritat, que davant d'aquest tipus de proteccions que són menors i que en certa manera ens porten a situacions sorprenents, on la gent es troba, acaba sent mig treballador i mig marginada. I podria donar-vos una sèrie d'exemples, però els exemples seran francesos, ja que no tinc materials sobre la situació a l'Estat espanyol. Però nosaltres tenim els contractes, per exemple, el que anomenem contractes assistits, o tot un seguit de mesures que existeixen ara a França, com, per exemple, les rendes de solidaritat activa, es presenten com una gran mesura social del govern Sarkozy. Això significa que incitem a la gent a recuperar la feina o a reinsertar-se en el món laboral, però només ho fan unes poques hores per setmana. O bé durant 6 mesos, amb contractes que poden ser renovats, però no necessàriament. Per tant, persones que sí, que treballen una mica, són en el fons com mig treballadors o un quart de treballadors, un quart d'assalariats, però d'una altra banda són persones que obtenen l'altra meitat de les seves rendes de subvencions i ajudes públiques, de la solidaritat nacional. Torno a repetir, no ho estic dient per tal de criticar aquest tipus de mesura, seria una mica lleig, una mica cruel, perquè realment aquesta gent necessita aquests diners i podem situació, malgrat del punt de vista de la
condició laboral i també des del punt de vista d'un sistema de protecció que es va construir a partir del món del treball. Potser podríem traduir tot això dient que estem assistint a una certa remercantilització del treball i una nova mercantilització de la protecció. Suposo que aquí... evitar que les afirmacions siguin massa contundents, ja que, evidentment, si parlem de protecció social, no estem parlant d'una mercantilització directa, és a dir, no es tracta de vendre aquestes proteccions en un mercat com si fos un producte comercial. Evidentment, no podem establir o crear un mercat de compra-venda de drets de jubilació, però sí que podem constatar que aquesta protecció incondicional, que està totalment al marge de la lògica del mercat, com per exemple el dret a la jubilació, són drets que cada vegada es veuen més en perill a causa d'aquests altres tipus de drets que es basen en la lògica d'uns mínims de protecció social que cada vegada més es proveeixen si hi ha una contrapartida, si hi ha una contraprestació. Suposo que aquí també hi ha una situació equivalent, perquè en definitiva són coses que es produeixen a nivell de tota Europa. És el que anomenem l'activació de les despeses passives. Això significa que nosaltres ja no hauríem de donar automàticament recursos o ingressos o rendes. Sempre hi hauria d'haver una contrapartida per part de la persona que se'n pot beneficiar. És a dir, que els beneficiaris haurien de poder donar alguna cosa a canvi, haurien de poder fer un esforç per tal de poder posar en marxa aquesta ajuda, de manera que la persona ja no es converteixi en un consumidor passiu de prestacions, en una persona senzillament assistida. Això pot tenir una bona intenció de partida, ja que no crec que sigui positiu que una persona sigui simplement una persona assistida. Però crec que, d'altra banda, això inclou una lògica mercantilista en les polítiques socials. És a dir, és una mena d'estira i arronsa. És a dir, només et dono si hi ha una contraprestació, una contrapartida. Jo crec que això potser és demanar molt i massa a persones que tenen molt poc per donar. És cert que un beneficiari de les prestacions socials, en principi, és una persona que està en una situació difícil, una persona que no té feina, una persona que està enfrontant-se a determinats problemes, i potser li estem demanant massa si li demanem que construeixi, com es fa a França amb les polítiques d'inserció, a persones que estan totalment marginades, totalment desafortunades, que facin, que elaborin una mena de projecte de vida. Això no ho demanem cada dia a tothom. De fet, no ho demanem ni tan sols a persones que tenen posicions força estables i garantides. Però al mateix temps també penso que, bueno, això ho podem discutir, ho podem debatre, però crec que aquesta introducció d'una lògica de la contrapartida, de la contraprestació, és el resultat de la introducció d'una lògica mercantilista en un espai que, en la meva opinió, no hauria de ser aquest. Jo crec que la gent que pateix dificultats, que la gent que pateix més mancances, hauria de tenir dret a unes certes garanties, a una certa assistència, ja que aquestes persones són ciutadans també i, per tant, com a tals, tenen dret a rebre aquesta assistència.
i no veig per què haurien d'entrar en aquesta lògica mercantilista de la contrapartida, perquè, a més, de forma provisional, encara que només sigui de forma provisional, però temporalment ells no poden assumir aquestes contrapartides. Bé, de tota manera, a mi m'agradaria que tot això ho puguem discutir tots plegats i, de fet, m'agradaria també comentar una altra de les conseqüències d'aquesta gran transformació, una conseqüència que fa referència a la condició de l'individu per ell mateix, o com a mínim d'un gran nombre d'individus que jo anomeno, entre cometes, els individus per defecte o per manca, perquè la degradació del món laboral, la degradació dels sistemes de protecció social poden portar a una degradació de l'individu o fins i tot, almenys, de determinades categories d'individus. Individus que es veuen sense, privats de la capacitat de poder actuar amb un mínim d'independència. I suposo que això ho podem entendre si entenem que un individu no és una espècie d'entitat que ens cau del cel amb tot un seguit de capacitats, sinó que per poder actuar, per poder comportar-se com a individus, cal que hi hagi unes condicions de suport. De fet, la història social ho posa de manifest, encara que no tingui temps per desenvolupar aquest punt. Però l'individu modern, per tal de poder tenir necessitats, per tal de poder comportar-se com a persona responsable, primer necessita recolzar-se en el dret de la propietat. I és precisament per aquest motiu que els proletaris, que jo comentava abans, no tenien precisament l'estatus o la condició d'individus. Eren persones totalment menyspreades, persones marginades, considerades com a nous bàrbars, així se'ls anomenava en aquella època, i no tenien pràcticament res a veure amb la declaració de l'individu modern tal i com es mostra, s'inclou a la declaració dels drets humans i del ciutadà. Es parlava del ciutadà com d'una persona lliure i responsable. El proletari no ho podia ser. Però precisament aquests proletaris miserables van adquirir l'estatus d'individu de ple dret quan van aconseguir, quan van conquerir uns certs drets. Van esdevenir propietaris de recursos i de drets suficients com per poder realment tenir necessitats. I en aquest sentit podem dir que s'ha produït una generalització o fins i tot una democratització de la capacitat de ser un individu en un sentit positiu a partir del moment en què la majoria de la població d'un país com França, per exemple, però no només França, ha pogut disposar dels seus propis recursos i dels seus propis sistemes de protecció per tal de poder viure la vida amb una certa independència. I per això insisteixo sobre el fet que la solidesa de l'estatut del treballador permetia a aquesta persona obtenir els recursos i la protecció necessaris. Ens adonem, per tant, que quan es trenca o es fragmenta aquesta base, quan fins i tot desapareix, es destrueixen aquestes bases, la persona es fragilitza i fins i tot es troba totalment invalidada. És el cas d'aquest aturat de llarg termini. Suposo que la majoria dels estudis expliquen que la persona aturada no només perd recursos, sinó que fins i tot es pot veure afectada la seva identitat social. També és el cas dels joves que busquen feina i que
passen molta penúria, moltes penúries, que viuen realment una mica al dia. Hi havia una expressió del segle XIX que s'aplicava a molta gent. Es deia que la gent havia de viure al dia cada dia. I jo crec que avui a la nostra societat cada vegada hi ha més gent que viu al dia la seva jornada diària. Malgrat la redundància, és a dir, que són persones que no són capaces de ser individus. I no és que no en tinguin ganes, sinó que senzillament són persones a les quals no se'ls dona els mitjans per ser individus, per ser aquests individus que desitjarien ser, perquè no tenen recursos, perquè no tenen suport per tal de poder autorealitzar-se, per tal de poder esdevenir individus. I em sembla que en una època on la ideologia liberal és dominant, en una època on celebrem l'individualisme, on celebrem el sentit de la responsabilitat, l'esperit d'iniciativa, la necessitat de lliurar-se dels límits burocràtics i estatals, jo crec que cal potser qüestionar una mica aquesta ideologia, ja que jo personalment crec que l'individu és un valor de referència a societats, i ser un individu lliure i responsable en la línia de la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà, sens dubte és un ideal, però és un ideal que no podem superar, no podem anar més enllà d'aquest ideal, però sociològicament continua sent un ideal, ja que hi ha maneres molt problemàtiques de ser un individu, i fins i tot hi ha situacions cada vegada més freqüents, de fet, on els individus precisament no tenen els recursos bàsics necessaris per ser individus. I tot això ens porta també a un altre tema per la reflexió, que és la dinàmica de la modernitat, la dinàmica de la promoció de l'individu. Jo crec que aquesta dinàmica també ens pot portar a tendències que desqualifiquen els individus. I jo crec que en aquest sentit el paper de la sociologia és poder centrar-se precisament en aquestes zones una mica grises, una mica potser vergonyoses de la vida social. Avui dia s'enalteix l'individualisme, la individualitat, però no tothom té l'oportunitat de ser, de viure com a individu. I jo crec que és una cosa, és quelcom que hauríem de tenir molt present. Aquests són alguns dels meus pensaments, algunes reflexions que potser podríem seguir per tal de poder explicar la crisi actual com a debilitació de les regulacions que es van construir quan ja s'acabava el capitalisme industrial. I potser podríem també basar-nos en l'exemple de la crisi que vivim actualment, aquesta crisi financera, que va començar l'any passat, podria interpretar-se com una transició cap a aquestes dinàmiques de desregulació que ja he comentat. Ja sé que aquesta crisi és, primer i abans que res, una crisi financera,
seves pròpies especificitats, sobretot a nivell de les disfuncions del món financer internacional, a la bogeria dels bancs, però crec que alhora també podríem fer-ne una anàlisi sistèmica. És a dir, que no aquesta crisi s'ha produït per algun motiu. Finalment, en l'allargament de totes aquestes dinàmiques de desprotecció que han afectat l'ordre o l'organització del treball i de la protecció social. Ens han repetit des de fa 20 anys, des de fa 30 anys, que les proteccions socials eren massa fortes, que l'estat social era massa potent, que el dret al treball o els drets laborals eren un obstacle per al desenvolupament lliure de les empreses. S'han produït un cert nombre de reformes d'aspiració liberal que, en definitiva, han criticat, s'han enfrontat aquestes proteccions. I, com a mínim, bé, això és una interpretació que jo proposo, podem discutir-ne, però crec que el fet de convertir tot en un món de finances és la conseqüència de tot aquest procés. Hi ha un antic proverbi xinès que diu que el peix es podreix a partir del cap, que si el cos no estigués primer malalt, el cap no es podriria. Jo crec que això és una metàfora, però sí que és cert que el cap del capitalisme avui dia és el capital financer internacional i, segons sembla, hi ha alguna cosa que està una mica pansida o podrida en el seu funcionament. Precisament això no s'hauria produït si no hagués tingut un preludi en el cos, és a dir, a nivell del que anomenem l'economia real i l'organització del treball social. En qualsevol cas, és una hipòtesi que a mi m'agradaria presentar-vos per tal de poder discutir-ne i també per poder escoltar les vostres crítiques. Afegeixo que, dient tot això, jo no he tingut cap intenció de ser exhaustiu, no he volgut explicar tots els registres d'aquesta crisi i he centrat la meva intervenció en l'empitjorament de l'ocupació del treball, en la protecció social i l'estat o la condició d'individu. Però també s'ha de dir que aquesta crisi té efectes sobre el conjunt de les institucions socials, des de la família fins a l'escola, passant per les esglésies, per els sindicats, per les diferents associacions territorials. Ara bé, els efectes són diferents per cadascun d'aquests sectors i, per tant, crec que cada cas és un cas aïllat, individualitzat. Per sort, no podem pensar que hi hagi una mena d'esperit enciclopèdic que cobreixi absolutament tots aquests camps. És per aquest motiu que hi ha especialistes en totes aquestes qüestions i, més concretament, hi ha sociòlegs de l'educació que estudien aquesta qüestió més en profunditat. Jo no vull, per tant, ocupar el seu lloc. Només m'agradaria dir que jo penso que podem parlar avui dia d'una crisi del sistema educatiu, comprès com una faceta d'aquesta crisi general. A França hi ha un sociòleg molt bo, bé, no és l'únic, però aquest sociòleg crec que és molt interessant, que s'anomena François Dubé, potser alguns de vosaltres el coneixeu, i ens parla de la crisi
del programa institucional de l'escola. Però sí que s'ha de dir que per la davallada escolar podem explicar les dificultats creixents de l'escola davant d'aquest problema. L'escola moderna té cada vegada més dificultats per ser homogeneïtzadora. I jo no sóc especialista, per tant, suposo que és millor que us fixeu en les anàlisis de François Dubé i d'altres sociòlegs de l'educació. Només m'agradaria afegir que jo sóc conscient de la importància d'aquest tipus d'anàlisi a partir d'una feina que vaig fer sobre els barris marginals i el tractament de les minories ètniques a França. A mi em sembla que la situació escolar als barris perifèrics francès demostren clarament aquest fracàs actual del sistema escolar, que imposa una cultura comuna a joves que pertanyen a entorns totalment desfavorits i que sovint són joves que venen de la immigració. L'índex de fracàs escolar, la proporció de joves que acaben l'escola o abandonen l'escola sense obtenir cap títol, tot això demostra que l'escola en determinats espais és totalment incapaç de tenir aquest paper homogeneïtzador que evocava fa uns instants. I en el fons podríem dir que la lògica escolar amb la seva, el seu ideal de tractar tots els nens i nenes amb condicions d'igualtat, d'oferir a tots les mateixes oportunitats d'èxit, aquest funcionament es veu afectat negativament per factors de distorsió social i per antagonismes, l'origen dels quals és ètnic. Sembla que l'escola ja no es pot limitar a adreçar-se a tots els alumnes d'una manera indiferenciada. I això és el que ha donat lloc a la creació del que nosaltres anomenem a França les zones d'educació prioritària. Són zones geogràfiques, com per exemple els barris marginats de la perifèria, on hi ha mitjans especials per tal d'intentar que la discriminació que es faci sigui una discriminació positiva envers aquests joves. I jo crec que es tracta d'iniciatives molt interessants que valdria la pena discutir. En qualsevol cas, en el fons, parlen de les relacions que existeixen entre les dificultats del sistema escolar, la crisi de l'escola d'una banda i aquests factors de dissociació social que he esmentat abans, la degradació de l'ocupació, l'ascens de la precarietat, l'augment de la precarietat social, la marginació de determinades categories de la població, etc. etc. Actualment a França hi ha una gran polèmica molt interessant sobre aquestes formes precisament d'aplicació de la discriminació positiva en el sistema escolar. És a dir, que en el fons es tracta d'ajudar més a aquells que tenen menys, per tant, fer esforços especials centrant-se en aquests alumnes amb dificultats. Això està en el centre del debat, sobretot perquè els partidaris més intransigents de l'escola clàssica denuncien aquestes pràctiques i les consideren contradictòries enfront a l'ideal de tractar amb condicions d'igualtat tots els alumnes.
De fet, actualment hi ha molts debats sobre aquest tema a França i jo defensaria més aviat aquest tipus de mesura de discriminació positiva, perquè jo crec que podem constatar que s'ha produït una aplicació massa rígida del model homogenitzador de l'escola i que això ha provocat efectes contradictoris i molt sovint ha portat a una ampliació, un creixement de les desigualtats, ja que exclou determinades categories d'alumnes perquè funcionen sovint de manera molt elitista i la competitivitat, la recerca del rendiment beneficia els millors, però deixa de banda, abandona molts altres i en certa manera culpa els que fracassen. Ils sont responsables. Diuen que són culpables del seu fracàs, se'ls considera responsables del seu fracàs i per això jo crec que sí, que uns esforços específics per a aquestes categories concretes d'alumnes, d'alumnes desfavorits o marginats, en la meva opinió no és una iniciativa contradictòria i no tampoc va en contra d'un funcionament convencional de l'escola. Al contrari, podria ser una condició sine qua non per tal de poder fomentar un funcionament democràtic de les escoles si aquestes escoles es consideressin com una etapa, com un moment concret per tal que els alumnes més marginats puguin tornar al grup, al conjunt o a la resta dels alumnes. Això només ho he dit per tal de poder fomentar el debat. Suposo que molts de vosaltres podeu fer avançar el debat molt més que jo i m'agradaria acabar demanant disculpes per no haver donat més importància a l'escola en la meva intervenció, però en el fons ja us havia avisat, no puc fer-ho. Jo només espero que a partir de les meves reflexions puguem proseguir el debat, fins i tot sobre aquest punt, si us interessa. I moltes gràcies per la vostra atenció.